en el pleno extraordinario el único una aprobación definitiva de la modificación puntual del Plan General de la Murcia sobre incorporación de normas particulares relativas a espacios de seguridad pública y equipamientos educativos cuyo fin sea la construcción de centros escolares y normas particulares relativos a los espacios de seguridad pública de equipamientos de uso deportivo. ¿Sí? La propuesta va a ser dictaminada de manera favorable a mis votos a favor del Grupo Popular y es en contra del Grupo Ciudadanos, de PSOE y del Grupo de Municipal de Compromís. Y la propuesta, en la seva part dispositiva, diu lo siguiente. Se proposa l'Ajuntament ple l'adopció del següent acord. Primer, aprovar de forma definitiva la modificació puntual del Pla General d'Ordenació Urbana de la Nucía sobre incorporació de normes particulars relatives a espais de titularitat pública d'equipaments educatius en fi dels quals siga la construcció de centres escolars, article 16 bis, i normes particulars relatives als espais de titularitat pública d'equipaments d'ús esportiu, article 16-T, conforme al text incorporat al present acord. Segon, remetre, conforme al que es preveu l'article 57-2 de la LOTUC, una còpia digital del pla a la Conselleria Competent en matèria d'ordenació del territori i urbanisme per a la seva inscripció en el registre autonòmic d'instruments de planejament urbanístic. Tercer, publicar el present acord en el Butlletí Oficial de la província d'Alacant per a la seva entrada en vigor. Sí, quan ja, com ja hem dit en diferents plenaris, quan ja ho han dut al ple del vot, que estem en contra de la modificació que es fa, perquè no som la que es pot dur a terme el que es vol fer. Per tant, votarem en contra. Bé, estem en un altre plenari de tràmit, i és el segon este mes, per portar el que fa i desfà l'equip de govern sense tan sols ni informar com és degut a l'oposició, ni tampoc consensuar les propostes, clar. Es recordem que assistem més 21 persones per a treballar pel poble i no només són vostès els que han de treballar pel poble. Ja ho van dir al plenari de l'aprovació inicial, que comptem amb un pla general de 1987 i que són incapaços de redactar-ne un de nou i viuen a base de modificacions. Quant a aquesta modificació de l'article, ja veiem que el que volen és regularitzar la situació dels terrenys del futur hotel, que no sabem si es farà o si no es farà, i també de centres educatius dels que tenim molts dubtes en aquestes modificacions, que no sabem per què venen ara per urgència i no s'han fet en tots aquests anys que porten els centres educatius construïts. I per tant, repetint les conclusions de l'altre plenari, són molts els dubtes que tenim d'aquesta modificació puntual del pla general, que amaga una incapacitat manifesta de l'equip de govern de portar endavant un nou pla general, que és el que volem i el que seguirem reclamant des de Compromís, i votarem en contra. Ja ho van dir en el plenari que va aprovar l'aprovació provisional i les comissions, que són partidaris que s'acceleri el màxim possible un nou pla general i que no ve al cas tampoc aquestes modificacions quan està a punt de tindre. Això és el nostre vol ser aquest. Vols ser en contra? No, està a favor.